Soc Lorena Parra, vinc d'Oliva, tinc ara 29 anys, vaig entrar a aquesta universitat en 18 anys, vaig estudiar ambientals. La veritat és que no vaig entrar, diguem, directament. Jo vaig acabar batxiller, vaig veure la meva nota de batxiller, vaig veure nota de detall de les diferents carreres que m'agradaven i assumint que la meva nota de batxiller no era la més alta, podia entrar en ambientals. Bueno, tinc que dir que vaig conèixer el grau per unes xerrades que ens van fer uns professors de la universitat al meu institut. Vaig començar amb ambientals no massa convençuda, però tal com anem passant les setmanes i els mesos, cada dia estava més convençuda que este era el meu lloc. Vaig acabar d'estudiar ambientals en el 2012 i en aquell moment el meu TFG era sobre investigació en botànica. Vaig fer el màster d'ací de Gandia, sobre gestió d'ecosistemes marins i costers. I vaig fer també el TFG, el TFM de nou, sobre investigació, per investigació en noves tecnologies, sobretot el tema de sensors de baix cost per a monitoritzar el medi ambient. Vaig aconseguir una beca que em financiava un segon màster i vaig anar al campus de València per estudiar el màster sobre aquicultura, ja que la meva investigació en aquell moment estava molt lligada a la qualitat de l'aigua. Aprofitant el segon màster en aquicultura, la meva tesis va anar lligada a la investigació de sensors de baix cost per a monitoritzar la qualitat de l'aigua i el comportament dels peixos en instal·lacions aquícoles. El meu futur a curt termini és seguir la investigació en sensors de baix cost, però ara ens hem mogut i hem tornat una miqueta al meu origen. Hem tornat a la botànica, anem a investigar temes d'agricultura sostenible, com utilitzar l'aigua en major o menor mesura contaminada, aplicar diferents tècniques sostenibles per a eliminar aquesta contaminació i amb una sèrie de sensors controlar aquest procés de decontaminació i distribuir-la als camps de cultiu que més necessitat tinguin. Aquest projecte està financiat per Europa, són uns projectes que diuen ERANETMED, i anem a aplicar-lo al nord d'Àfrica, a països com Egipte o Túnez. Jo sí que recomanaria estudiar ciències ambientals. De fet, al llarg de l'any vaig a distints instituts per a fer xerrades sobre les quals promocionem la universitat i el campus. I la universitat en concret a mi m'agrada molt perquè és molt menuda. Això ha permès tindre un tracte molt personal dels professors amb els alumnes. He viscut tant com a professora en pràctiques com a alumna i no canviaré aquesta universitat per cap altra.